Hola, què tal? Un nou cim que us portem avui, d'aquests cims de Catalunya que us solem portar i ensenyar. Avui és el cim de la Roca Alta, al municipi de Gavet de la Conca, l'antic municipi de Sant Salvador de Toló, i Vilanova de Meià, i Santa Maria de Meià, que el veiem just aquí sota. És un cim de 1.427 metres, just al límit entre les comarques de la Noguera i del Pallars Jussà, que tenim més cap a tramuntana, veiem tot el Pirineu ben nevat just a darrere. Estem a la serra de Montsec de Rúbies i la veritat és que és una passada pujar fins aquí dalt. Aquest cim no forma part del repte dels 100 cims, és un dels 100 cims de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, la Roca Alta. Les vistes des d'aquí, des d'aquest puig, que és el que està més a llevant d'aquesta serralada del Montsec de Rúbies, és realment impressionant, val molt la pena. És la Roca Alta, al Montsec de Rúbies.